Bé, el Montpausmut és possiblement un dels poemes més diferents que hi ha al llibre, perquè jo, quan ja estava fent el final d'aquest llibre, d'alguna manera vaig voler fer una mena de petit homenatge a una gent que jo considerava que s'havia d'homenatjar, que és la poesia del noucentisme, i concretament a la figura de Carles Riba. Jo vaig voler fer aquest petit i modest homenatge a la figura de Carles Riba amb aquest poema, que trenca, pel que fa a l'estil, una mica la forma de la resta de poemes del llibre. I, de fet, aquest petit poema, que és el poema final del llibre, apunta el que després jo poèticament vaig fer a partir de l'any següent d'acabar el llibre de la Dharma. Per tant, és un poema que ja el lector veurà que és un poema totalment diferent, que té una estructura diferent, la manera d'expressar-se també és diferent, perquè d'aquesta manera jo tanco un cicle amb aquest poema i obro la porta al que després ha estat la meva obra poètica posterior a aquest llibre. I d'aquí el significat primordial d'aquest últim poema, que és el Montpausmut.